Aquest any no heu preparat res totes juntes, com l'any passat? Sí, aquestes coses que som les noies, que ens deixeu sempre els nois de banda. I tant. I aquest any venim fortes, eh? Venim amb el tango de la presó. Som-hi, noies? Som-hi. Em va dir que era solter i ens vam entendre de seguida, tant que ens vam anar a viure junts. Quan ell arribava a casa de la feina, jo li preparava una copa i després sopàvem. Fins que un dia ho vaig descobrir, solter, i una merda de solter. Estava casat i tenia 6 dones, era un d'aquests mormons. O sigui que aquell vespre li vaig preparar una copa i el vaig esperar. I ja se sap, hi ha alguns homes que no toleren massa bé l'escènic. S'ho mereixia, jo no em volia fer patir. Llavors va usar-me i va abusar-me, assassinant-s'hi però no pas crim. Jo estava a la cuina preparant el pollastre pel sopar, tan tranquil·la, quan va aparèixer el meu marit Wilbur amb un atac de gelos i va dir: "T'entens amb el repartidor de la llet?" Llavors va ser quan va caure sobre el meu ganivet. Va caure sobre el meu ganivet 10 cops. Sense frisar-se ni cap recança, segur que hauries fet el mateix. Que per què estic aquí? Diuen que vaig assassinar el superior del meu marit perquè l'havien acomiadat de la feina, però no és veritat, sóc innocent. Ho dic als jutges i a la policia i ningú m'escolta. Però vas fer-ho? No culpable. La meva germana, Verònica i jo teníem un show plegades. I el meu marit, en Charlie, viatjava amb nosaltres. A l'últim número ho fèiem 20 acrobàcies seguides. 1, 2, 3, 4, 5. Mortals, salts enrere, flic-flacs. Una nit estàvem a l'hotel Cícero, tots tres, bevent i rient, i ens vam quedar sense gel. Jo vaig sortir a buscar-me. Quan torno, obro la porta i em trobo la Verònica i el Charlie fent el número 17, l'àliga espaterrada. El xoc que vaig tenir va ser tan gran que vaig perdre el món de vista i no puc recordar res. Només sé que mentre m'estava rentant la sang de les cames em vaig adonar que eren morts. S'ho mereixia, s'ho mereixia, per tant feia fer-ho. Però res a fer-ho, no hauria estat mal gens malament. S'ho mereixia, s'ho mereixia, vaig sopar-te, va ser bé. Jo no vaig fer-ho, però res a fer-ho, no hauria estat mal gens malament. Jo m'estimava l'Alvin Litchfield. Era tot un pintor, sensible. Però cada nit tenia que sortir a buscar-se ell mateix. I mentre sortia es va trobar a la Rose, a la Gladys, a la Ruth i a l'Irving.
Es pot dir que vam trencar per diferències artístiques. Mentre ell es veia viu, jo el veia mort. El malparit, sí, sí, sí. El malparit, sí, sí, sí. T'ho mereixia, t'ho mereixia. Ell s'ho buscava, feia temps. Jo no vaig fer-ho, No cal de fer-ho, no hauria estat pas gens malament. t'ho mereixia, t'ho mereixia. S'ho buscava, feia temps. Jo no vaig fer-ho, No cal de fer-ho, no hauria estat pas gens malament. Solter i una merda. 10 cops. No culpable. Número 17, l'àliga espaterrada. Diferències artístiques.